primer de tot, perdoneu per la qualitat de la imatge. Ja parlo així perquè s'entengui més bé. Comencem. Això diu que era una parella que es van casar i la mare de la núvia els hi va regalar el viatge de noces. Amb els nois els hi feia molta gràcia anar al Carib, però la mare va ser tan esplèndida que els hi va regalar el viatge de noces al Vaticà. Quina il·lusió! Van fer ha, ha, ha. Molt bé. Quan van tornar del Vaticà, la mare els hi va dir: què, com ha anat? Molt bé, mare. Què, tot allò? Molt maco, molt maco. No van entrar ni a una església. Tot el dia discoteques i farres. Al Vaticà. I amb aquestes, al costat del Vaticà. No ben bé al Vaticà. Vale. Matisem. Al costat del Vaticà. Sabeu allà que hi ha aquell bar? Que per cert el porten Pere de Can Rocafregí d'Estat. Ah! Doncs en fi, la mare va dir, ai, que bé. Llavors la filla va pensar, ostres, que no li hem portat cap regal a la mare i potser se'ns enfadarà. Se'n va anar un moment al lavabo, va agafar una capseta, es va arrencar uns pèls del pubis, xic, es va posar a la capseta i els va tancar. I va tornar a sortir. I la mare li va dir, què, que m'heu portat cap regalet? I la filla, i tant, així mateix, i tant, mare, i tant. I va entregar la capseta amb els pèls del pubis. La mare la va obrir i va dir, no, però què és això? Diu, mira, mare, són uns quants pèls de la barba de Sant Pere. I la mare, oh, que contenta que es va posar, es va agafar, se'ls va mirar i va fer així. I ui, com es nota que Sant Pere era pescador. És molt dolent, Albert. Ja està. No ens morem dels aficionats. Ara sí. Mare de Déu, senyor. Que no l'enteneu. Sí! Ai. Que marranico. Bo, és bo. Marc, digues que no vol res. No val res. Més Un alt. altre. No val res. Ara en Jordi n'explicarà un altre. Digues adéu. A reveure, la setmana que ve, càmera nova, Una Canon 3321, 0.